d'acord? Llavors, bueno, el dia realment del Dia Internacional de la Dona a la Ciència va ser aquest diumenge, l'11 de març, 11 de febrer. Una cosa que no està massa d'acord, potser amb el teu procediment, que sigui cosa lleu, però que sigui, jo què sé, potser adjudicar un treball a una persona o a una altra, i potser el criteri de la dona és una cosa més sensible, s'aproxima. Això sí que ho veig, vull dir, hi ha unes altres coses amb nosaltres a l'hora de treballar que en el gènere masculí crec que no existeixen normalment, com a norma. Llavors, clar, tu ets més sensible, hi ha coses, jo què sé, si algú té que potser ets un cap i de la teva gent algú no pot venir a treballar perquè té un malalt o perquè té que sortir i tal. Tot aquest, això és un exemple tonto, però vull dir, l'aproximació de la dona és normalment d'estant, sí, fes això, tal, ja vindràs, ja ho faràs, ja tal, i potser a l'home, jo ho dic amb empresa, això, l'home diu, no, ja està, esclar, ja tal, i parlant amb ell, falta molt, no sé què. Vull dir, això ha sigut una cosa que s'ha anat arrossegant durant molt temps. Vull dir, crec que l'aproximació personal... I potser la força que té un home o les ganes que té de tirar endavant tipus que és una dona pot anar a un altre moment, no? Exacte. I que potser aprofitant tot podríem fer-ho bé. Sí, aquest és arribar a ser líder en alguna d'aquestes coses, el que tens que tindre és realment molta ambició, vull dir, ser més intentat i més suport amb el tema de la conciliació. Jo també estic... No. Sí, digues. Jo també estic bastant d'acord amb el que diu ella. Jo a la meva feina no he trobat discriminació ni salarial ni de cap altre tipus. El que sí que m'ha canviat de ser dona és la criança. En aquelles èpoques, ara potser sortosament hi ha menys, però la responsabilitat dels fills doncs depenia de la mare. Durant uns anys de la teva vida importants, perquè era potser i potser la força que té un home o les ganes que té de tirar endavant tipus que és una dona pot anar a un altre moment, no? I que potser aprofitant tot podríem fer-ho bé. Sí, aquest és el... Estudiar, ser guapa, estar perfecta per ser home i a més que la casa havia d'estar, impecable. Doncs era una mica això. En el meu cas no, perquè per sort a casa meva, i bastant avançats eren els meus pares, que la meva mare treballava, tota la vida havia treballat, i el meu pare en èpoques va estar fent d'amo de casa, i era el que ens portava i ens atendia. Però una cosa és per necessitat i l'altra cosa és per convicció. Però ho acceptava perquè podia no? Però en general en la societat era una mica això, havíem de ser les magnífiques i les superhumans, no? I cada vegada vam descobrir les dones que era una trampa, era una gran trampa, no? Sí que podíem treballar, sí, però després la casa era la nostra, no? Si no teníem consciència i lluitàvem perquè l'home també, la casa també era seva i els fills també eren seus, doncs caiem en aquesta trampa. Demasiado los influencian. Y no solo los influencian para un tipo de sector de manera positiva y de manera negativa. Por ejemplo, lo positivo que yo descato es que ya hay más visibilidad en el tema de los deportes, ¿no? Ya las mujeres saben que la profesión de futbolista es una profesión en donde podemos competir. La manera negativa es que solamente de alguna manera las orientan a ser tiktokers, que esa es una carrera fácil, que puedes obtener dinero más fácilmente, ¿no es cierto? Entonces las redes sociales también es un tema a considerar como un factor a que las mujeres no vayan a la ciencia.